Amb aquest compte enrere, petits i grans han donat pas a l'encesa dels llums de Nadal de les Franqueses del Vallès. Aquest any, els encarregats a prémer el botó que encès els llums d'aquest gran arbre de Nadal han estat les entitats. Aquí hi ha LF Comerç, amb un taller que pengen coses als arbres, els encendraires que repartiran la xocolata després de l'arbre, AFA Joan Sant Peres, que també està fent un taller amb un arbre, els sardanistes que hi han ballat i ara estan cantant la coral el Cor Camins i ha cantat la coral Xaramella. Els actes d'encesa dels llums de Nadal de les Franqueses que s'han fet a la plaça de l'Espolsada, a Corró d'Avall i a la plaça Major de Bellavista han recuperat el format tradicional, amb activitats als carrers com aquest taller on els més petits han pogut pintar els seus desitjos per penjar-los a l'arbre de Nadal. Aquest any és el primer després de la pandèmia, de les mascaretes, de les distàncies i tal, i és el primer amb més normalitat. Hem tornat al format que hi havia abans, amb això de la col·laboració de les entitats, i per el que sembla la plaça està plena, per tant, bona senyal. Això és que la gent té ganes de sortir, té ganes d'unes festes normal dins del que cap, i a res, a fer el tercer any després de fer-ho diferent, a fer normal. Aquest any, tenint en compte el context de crisi energètica, s'han reduït els dies durant els quals estaran encesos els llums de Nadal, raó per la qual s'ha endarrerit una setmana l'encesa de la il·luminació nadalenca. I també s'ha reduït l'horari. Enguany els llums s'apagaran abans de la mitjanit, en comptes de les 2 de la matinada, com s'havia fet anys anteriors.